però va costar trobar-ne un. I mare meva, però que no. Tenir dos nòvios és un món. I dos sogres al damunt, i el sexe amb ell no em fot calenta. Poc corpulenta, flatulenta, però jo amb poquet ja estic contenta. I si ella em diu que té algú més, Algú més, algú més. tant de bo mai no passés. No passés. Ja ha passat. M'emprenyaré de tal manera Que em tornaré superguerrera. És evident que jo vull ser madura, però la intenció se'm desinfla i no dura. Per mi cuidar de la xarxa afectiva és controlar-lo i ser molt possessiva. Si l'enganxo al bell mig de l'acte, la seva tita no pot quedar intacta. Dient això no semblo molona. però jo quan vull puc ser molt cabrona. Jo vull ser poliamorosa i ho invento però sóc gelosa. Jo vull ser guai i moderna, però el patriarcat dins meu em